El govern del PSOE i Unides Podemos, juntament amb la Generalitat, han acordat l'ampliació de l'aeroport del Prat. 1.700 milions d'inversió que se sumen als 1.600 per l'ampliació de Barajas. Però què suposen aquests megaprojectes? En el cas del Prat, suposa la destrucció d'una zona ambiental protegida, la zona de l'Estany de la Ricarda, una zona clau per la preservació del delta de Llobregat. Però això només és la punta de l'iceberg. Actualment, l'aeroport i el port de Barcelona emeten una quantitat de CO2 equivalent a 4 cops la ciutat de Barcelona. El problema no són les famílies treballadores que no poden canviar el seu cotxe per un d'híbrid, com vol fer semblar la senyora Colau, sinó que són els megacreuers que s'allotgen cada dia al port de la ciutat. L'ampliació de la pista i l'increment dels vols suposarà un augment de les emissions equivalent a 3 cops la ciutat de Barcelona, similar pel cas de Barajas. Aquesta és l'aposta del govern de l'Agenda 2030, augmentar el número de vols, però fer-te posar la rentadora a les 12 de la nit, tot per responsabilitat climàtica, El govern més progressista de la història i la Generalitat republicana ho venen com l'arribada de llocs de treball i de la prosperitat. I sí, creació de llocs de treball, però precaris i estacionals, vinculats a l'augment del turisme de masses en els últims anys, contractes temporals, salaris de misèria, jornades interminables, molts mesos d'atur. I sí, prosperitat, però pel lobby turístic, per les immobiliàries, pels fons voltors que es beneficien augmentant els preus de l'habitatge. Només a Barcelona, en els últims 5 anys, el preu del lloguer s'ha disparat un 40%. Aquest és el model del turisme massiu. Precarietat, destrucció del medi ambient, ciutats inevitables. Aquest és el futur que ens ofereixen el senyor Pedro Sánchez i el senyor Aragonès. Aquesta és la nova jugada mestra de la Generalitat. Renúncia a l'autodeterminació i l'amnistia a canvi d'una pista d'aterratge. Sorpresa? No tant, coneixent els protagonistes. El PSOE, protector de l'IBEX 35, defensor i amic de les elèctriques i ara, associat amb Podemos i Izquierda Unida, destina els fons de la Unió Europea a les grans empreses espanyoles. Tot i que els comuns suposen el projecte a Catalunya, l'avalen amb la seva presència al Consell de Ministres. JxCat, hereu del pujolisme representant històric de la burgesia catalana. L'esquerra republicana de Pere Aragonès, que està per tornar a l'autonomisme, al servei de les grans famílies de sempre, però una imatge val més que 1000 paraules, no? Aquí tenim Zapatero va iniciar el procés de privatització d'AENA, la qual ara cotitza a l'IBEX 35. Artur Mas, el de les retallades i les privatitzacions de la mà del PP. Florentino Pérez, president de la constructora ACS, que cotitza a l'IBEX 35. Sánchez Llibre, president de Foment del Treball, la patronal catalana. I, sí, Aragonès, fill d'una família d'hotelers a la Costa Brava. Tots al casament de la filla de Rafael del Pino, conseller delegat de Ferrovial. Sí, l'empresa a la qual la Generalitat li va atorgar a dit el servei de rastrejadors l'estiu passat. Veient la foto, sorpresa cap. Tot i així, la CUP va investir a Aragonès. Ara diuen que l'aeroport és una línia vermella. Esperem que sigui veritat i que per fi trenquin el seu acord de legislatura amb Junts i Esquerra i li retirin qualsevol suport parlamentari. 1.700 milions d'inversió. Els beneficis seran pel lobby turístic i pels grans inversors privats que tenen el 49% d'AENA. De qui parlem? Parlem de fons com BlackRock, que està lligat al fons voltor de Blackstone, famós per comprar pisos socials a preus regalats i desnonar centenars de famílies. Els costos seran per nosaltres, pels veïns i veïnes, en forma de contaminació, per la joventut, que ens quedem sense planeta, per la classe treballadora i els sectors populars en forma de nous atacs, perquè d'on ve tanta pasta? Ve dels fons europeus condicionat a noves reformes laborals, reformes de pensions i noves retallades. La sortida de la crisi no és tornar a rescatar milers de milions públics als negocis dels grans capitalistes i destruir el medi ambient. Aquesta és la sortida per la minoria de l'IBEX 35 i pels polítics que gestionen al seu favor. De cara al curs que ve, aixequem assemblees a cada institut i a cada universitat contra l'ampliació de l'aeroport. Exigim als sindicats que convoquin i s'assumin a les mobilitzacions contra l'ampliació de l'aeroport. Exigim també als sindicats que lluitin per una veritable sortida a aquesta crisi al nostre favor, per la reducció de la jornada laboral sense reduir el salari, per treballar tots i totes i treballar menys, per la nacionalització sota control obrer de les empreses que acomiadin, tanquin o ataquin el medi ambient, així com d'aquelles empreses energètiques i del transport. Aquesta és l'única forma d'avançar la necessària reconversió de la producció en una xarxa de transport sostenible, compatible amb la vida al nostre planeta i en la lluita contra la precarietat i l'atur d'aquest sistema capitalista. Contra l'ampliació de l'aeroport, nosaltres apostem per ampliar l'autoorganització de la joventut,
juntament amb els moviments contra el canvi climàtic i la lluita dels i les treballadores.